Bueno, i acabarem el dia fent un poquet de ciències socials. La pàgina que anem a fer avui de ciències socials és la pàgina 83. 8 desenes i 3 unitats. I ens parla sobre la Terra. Mireu, heu de llegir este quadret d'ací perquè ens explica unes coses molt interessants i molt importants. Quan l'hagueu llegit, us explique. A veure si podeu veure bé això que vos vaig ensenyar. Tinc ací un globus terraqüi. Representa la Terra. Mireu, ací estan tots els països, com si fos la Terra de veritat. A veure... Us vegeu? Molt bé. Doncs el que hem llegit ens explica que el Sol està sempre al mateix lloc i que la Terra va girant, girant, girant tot el rato, sense parar de girar. Això sí, molt a poc a poc. Què passa? Que el Sol li pega a esta part d'ací de la Terra. Així que en esta part d'ací de la Terra és de dia. Però en la part d'ací darrere, que no li pega el Sol, és de nit. Després la Terra segueix girant perquè no para mai de girar. On li pega el Sol, que és ací, és de dia. On no li pega el Sol, que és ací darrere, és de nit. Ho podeu provar vosaltres amb una llinterna i amb una pilota si no teniu un globus terraqüi. És molt fàcil. Poseu la llum de la llinterna a una banda i veureu com en un tros de la Terra és de dia perquè li pega la llum de la llinterna i en la part de darrere seria de nit perquè està fosc i no li pega la llum. Si ho proveu amb una llinterna i amb una pilota, m'ho podeu ensenyar. Estaré molt contenta de que ho proveu i de que m'ho mostreu. Molt bé. Doncs després d'haver llegit el requadre i d'haver vist amb la llinterna i la pilota o la llinterna i el globus terraqüi com funciona això de la Terra, anem a fer l'activitat número 5. La 4 la podem deixar de moment. Molt bé. Tenim observa i completa les frases. I tenim ací unes paraules de color blau que és el primer que hem de llegir de tot. Perquè si no, no sabem amb quines paraules hem de completar. I després ja mirem el dibuixet i comencem a pensar. En este dibuixet és de... Mireu, mireu el cel. És de dia o és de nit? Clar, doncs ho escriviu així. Si és aixina com ho heu pensat, ix el... Què ix per el dia? Mireu així, a veure què podem posar. Si és de dia per el matí, estem dormint i ens despertem i ens... No us ho puc dir, perquè si no ja estic fent jo l'activitat. Després mirem el dibuixet de baix i ens diu és de... Mireu, mireu que es veu així. Es veu la... I si és aixina com esteu pensant, el que farem és sopar i després anar a dormir. Així és que nos acostamos en castellano. Ara heu de pensar
com es diu en valencià. Però si aneu completant i aneu tatxant les paraules que gasteu, segur que és molt fàcil de completar. I el número 6, que sí que ho podeu fer oral, que vol dir parlant en casa, i si no ho podeu fer oral ho podeu escriure en la llibreta, ens pregunta què fas a la vesprada. Perquè el dia podem dividir-lo, diguem, en algunes parts. El matí, la vesprada i la nit. Per el matí fem un munt de coses, s'alcem, esmorzem, fem deures. Per la vesprada fem altres coses. Potser també fem deures, juguem, anem un ratet amb la bici o a caminar o al parc. Ara al parc no sé si es pot anar molt. I per la nit, sobretot, quan ja està fosc i és la lluna, ens anem a dormir. Doncs bé, pensa tu què fas a la vesprada i explica-ho. I ja estaria. Ja hem acabat lo de ciències socials d'avui. Espero que proveu lo de la llinterna i la pilota, que és molt interessant. I així veureu com, quan en una part és de dia perquè li pega la llum, en l'altra part és de nit perquè no li pega. Us deixo fins demà. Acabeu-ho tot, que ho esteu fent superbé. Adeu!